és el nou cos d'agents cívics de Barcelona. El formen 25 professionals que a partir d'aquest abril advertiran la ciutadania de les conductes prohibides i de les conseqüències que aquestes poden comportar. La seva funció ha de quedar clar, que és avisar. La seva activitat la duran a terme informant, advertint i requerint veïns i veïnes visitants per obtenir d'ells un comportament cívic. És a dir, que si a partir del moment en què es genera un conflicte, ells deixen d'intervenir i aquí la intervenció ja dependrà del cos de la Guàrdia Urbana. El 81% dels agents cívics provenen de l'atur i més de la meitat parlen anglès amb fluïdesa per tal de promoure un turisme responsable entre els visitants. Cada dia tenim més turistes. Els turistes quan venen aquí es creuen que es pot fer el que es vol, no es pot fer el que es vol, i crec que és important que se'ls informi, i això fa que aquests recursos que utilitzem per contractar aquests agents cívics són provenients de la taxa turística. Inicialment, els nous agents es desplegaran per les zones de la Sagrada Família, la Barceloneta i la Vila de Gràcia, i actuaran en horari diurn, de 9 del matí a 9 de la nit.